Per anar 4 n'és l'any 97. Un equip de més de 25 professionals ens posem a disposició dels clients cada dia amb la nostra voluntat de servei. L'equip de Barna 4 treballem perquè el que era una administració de finques clàssica esdevingui una moderna i dinàmica empresa de serveis immobiliaris, tant per l'administració i comercialització de lloguers com per la gestió de comunitats de propietaris com de les compravendes. Cada propietat immobiliària és una peça única i el nostre tret diferencial és l'adaptabilitat, la capacitat d'adequar la gestió en cada cas segons les necessitats d'aquest client. El futur del sector immobiliari presenta molts reptes i a Barna 4 tenim a l'abast i treballem amb les eines més avançades per acompanyar i assessorar els nostres clients sempre des de la proximitat, perquè la clau és la proximitat.